Va, l'Octavi a punt, ja salta. Vinga, va. Molt bé. Ja tenim el segon relleu. Hòstia, ha sortit com un tiro el tio. Va, Pere, vols pujar per l'escala? Posa el punt mort, això, No. Està un punt mort. Molt bé, nano. La hélice va, mira-ho. No? Vale. Sí senyor, aquí el tenim, en Pere. Un campió, s'ha cascat 3.000 en una hora. Molt bé. Molt bé, nano. Sí senyor. Pots? Sí. Vinga, va. Som l'escala, imagina't. Home, porta un rato, Ah, anem la mà. Molt bé. Hòstia, merda. He posat la càmera al revés. La mare que em va parir. Què, Pere? Com va això? Posa alguna cosa? Ha anat bé? Posa aigua o alguna cosa? Ha anat bé? Ha anat bé. Sortint de l'Espigó ha sigut una mica d'allò acostumar-te a les onades. Ja. Bueno, i aprofitar i no atabalar-te. No atabalar-te. Ja ha començat molt ràpid, no? El mera és una passada. Guapo, no? Va per aquí. He vist uns peixos que no conec. Però bé, molt bé. Anem bé pel repte. Molt bé. I l'Octavi, on el tenim, l'Octavi? Aquí. Vita l'Octavi. L'Octavi Aquí. Molt bé, genial. Perfecto. Octavi, que no se'ns acosti gaire al mar, aquí, gaire a les roques.